Clàssics com la crema de rovell d'ou, la trufa, la sara d'ametlla o el sàcher. Això per la base, perquè el client és el que escull tot el que li vol afegir. A la pastisseria Sant Lleí han fet aproximadament 300 mones i uns 200 muntatges de xocolata que sembla que van a l'alça. Sí que s'ha notat que va pujant cada vegada més la venda de lo que és la xocolata sense pastís i els pastissos van una mica més cap avall. No? Una vegada més, la temàtica més venuda és el Barça. Per darrere, Star Wars, Minions, la Patrulla Canina i Frozen. Como son niños pequeños, pues bueno, lo hacemos por ellos y a lo que a ellos les gusta. El año pasado me parece que fue Frozen. I este any pues, toca Minions. I l'any que viene pues, ja veremos a ver què tal. Doncs ja hem anat variant. Abans eren petits i ara es fan grans i tal, però clar, jo sóc padrí per tota la vida. I... També, però, s'han arriscat a fer coses més abstractes, com aquesta escultura d'ous de xocolata amb colors estridents.